Foment Cultural ha celebrat el Nadal, com ja és tradició cada any, amb els veïns i veïnes de l'Hospitalet de l'Infant. Aquest any els membres de l'entitat hospitalenca han innovat l'acte amb petites representacions teatrals amb toc d'humor. Aquestes donaven pas a les diverses audicions realitzades pels grallers i tabalers del Foment Cultural. Enguany, a més, hi han participat els batuquets, junt també amb el Frare Celestí. D'aquesta manera, Foment Cultural ha celebrat el Nadal i desitjat un bon any nou als veïns i veïnes.